Parets ha celebrat aquest diumenge la primera cursa solidària pel treball digne. El total d'inscrits ha superat les expectatives, ja que s'ha arribat als 200, però finalment la pluja ha fet que alguns es fessin enrere i el nombre final de participants fos lleugerament inferior. El recorregut de 7 quilòmetres amb sortida del pavelló Joaquim Rodríguez de Parets i arribada a les pistes d'atletisme ha fet les delícies dels atletes, ja que combinava terreny urbà i rural i en alguns trams, sobretot a l'inicial, tenia forts desnivells. La veritat és que s'ha adequat per tothom, ja des d'atletes que corren habitualment, esportistes de primer nivell, fins als populars, que el que farem doncs, serà això, disfrutar de 7 quilòmetres per l'entorn de Parets. El primer classificat ha estat Víctor Aguilera, amb un temps de 24 minuts i 26 segons. Al principi hi ha una zona que es puja molt, fa el quilòmetre 3, o així que és on m'ha agafat ell. Pensava que era una carrera més plana, perquè jo aquest poble no el coneixia, però bueno, molt bé. Al final les sensacions han sigut bones. 6 segons més tard travessava la línia de meta Eulogio García, el segon classificat. He sortit a guanyar, el meu rival era més jove que jo, sabia que em guanyaria arribant, perquè jo soc veterano i no tinc rapidesa. L'he agafat en el quilòmetre 3, l'he tensat fins ara i m'ha guanyat bé. En dones, el millor temps ha estat per Esther Montosa, que ha completat el circuit en 30 minuts i 40 segons, seguida ben a prop per la seva companya de club, Núria Ramírez. Doncs la veritat és que jo ja he fet la de Parets fa un parell d'anys i el recorregut és molt similar, però m'esperava més el tram de pista. Clar, al ser més curta s'havia de retallar d'alguna manera. Però bueno, bé, la veritat és que maca, pujar i baixar, un trencacames, però bé. He patit molt a la primera pujada, perquè com no tenia el cos escalfat, doncs m'ha costat una miqueta, la veritat. La cursa solidària pel treball digne busca unir esforç i reivindicació i pretén fer de l'esport una nova manera de protestar i mobilitzar-se. És el Dia Mundial del Treball Digne, el dia 7 d'octubre, i el que hem volgut és fer una reivindicació diferent amb aquesta doncs, mobilització, no deixa de ser una mobilització, però sobretot el que volem és juntar esforç, que és el córrer, amb el treball digne. Crec que en dies com el d'avui, en la lluita, amb el dia a dia, amb el rebuig de la gent a la situació en la que estem, podrem aconseguir avançar, que aquest és l'objectiu. La iniciativa té també un fort component solidari, ja que els diners recaptats en la venda de dorsals s'han destinat íntegrament a la Creu Roja.